Té la paraula per defensar les esmenes presentades pel grup parlamentari Junts per Catalunya, el senyor diputat Antoni Morral. Gràcies, president, honorable conseller, diputades i diputats. Una vegada més parlem d'habitatge, en la moció que ens convida a discutir el grup socialista. Dic que aquesta moció, de forma inevitable, posa en alguns aspectes les llums llargues, és a dir, aquells aspectes que fan referència a la planificació, i també les llums curtes, aquells que fan referència a l'emergència que tenim en l'habitatge a dia d'avui. No? Volem posar en valor els acords que hem pogut arribar transaccionant i negociant amb la ponent d'aquesta moció, perquè ens sembla rellevant. Ens sembla rellevant que en aquests aspectes de llums llargues hem arribat a alguns acords i també en els de llums curtes. És a dir, pel que fa referència a la redició del Pacte Nacional per l'Habitatge amb la participació de totes les parts implicades, en especial els ajuntaments. Ens sembla que aquest és un tema important. I la predisposició també d'iniciar de forma participativa la redacció d'un nou projecte de llei que plantegi necessàries reformes estructurals, com també ens convidaven el grup d'En Comú anar a fons. No? Per tant, ens sembla que en aquests temes que hem convingut, que hem acordat, ens sembla rellevant haver arribat a acords. No? També en les llums curtes hem arribat a acords amb aspectes molt, molt concrets que fan referència a l'emergència, a la necessitat que tenim avui, que molts d'ells ja està treballant des de la Conselleria i reiteradament ens han recordat l'esforç, que la voluntat, la predisposició i l'esforç que s'està concretant també amb l'increment de recursos en els ajuntaments, les oficines locals, en els ajuts de rehabilitació. No? Ara bé, hi ha alguns aspectes, quatre punts en concret de la moció que no hem pogut arribar a acords, perquè ens sembla que compliquen, diguem-ne, la gestió, no la fan més eficient i a la vegada generen alguns problemes que no solucionen l'objectiu, diguem-ne, el que pretén, diguem-ne, la bondat de la proposta. No? En quant a la bonificació de l'IRPF, per exemple, per aquells propietaris que disposen, diguem-ne, el seu habitatge a lloguer, combinant, aquesta és una competència que tenim compartida, en tot cas, amb l'Estat, i que la part que té la Generalitat no pot tractar a fons aquesta qüestió. No? També el tema que fa referència a tassar els preus de lloguer, pel que fa a combinar les dades de fiscals, registrals i catastrals, que ens sembla que això no garanteix que esdevingui un element correctiu que pot produir disfuncions. I dos aspectes que ens sembla també una mica agosarat i que a cop de moció és complicat aprovar. És a dir, el compromís de 1.000 milions d'euros anuals durant 10 anys ens sembla que tant de bo es pogués aprovar, però que això requereix, diguem-ne, d'una cuina tècnica per poder-ho concretar. A la vegada també el 20% del que és habitatge de lloguer en el proper any, pel que vol dir això, la gestió de sòl i el temps que suposa poder garantir aquesta quantitat. No? De fet, compartim, jo crec, diagnòstic, és obvi, amb les dades que tenim, el diagnòstic és fàcil de compartir, el compartim tots els grups aquí a la cambra. L'habitatge s'ha col·locat en un dels problemes més importants que té el país, el dret constitucional a l'habitatge digne per a tothom. Avui l'administració no és capaç de garantir-lo en plenitud. Les dades són tan eloqüents, la pressió de la demanda és brutal, les meses d'emergència es troben saturades i subordinades, i per tant aquest és un problema greu i que el diagnòstic és fàcil de compartir. Per què hem arribat fins aquí? I aquesta és una reflexió que el nostre grup vol posar damunt de la taula. Hem arribat fins aquí perquè les polítiques d'habitatge s'han de poder valorar en períodes llargs, de 15 a 20 anys. No hi ha cap
No hi ha cap grup d'aquesta cambra, potser en excepció del grup de Ciutadans, perquè no han governat mai cap ajuntament ni la Generalitat, però no hi ha cap grup d'aquesta cambra que sigui responsable de les polítiques d'habitatge o perquè avui el parc d'habitatges a Catalunya doncs és tan baix. Perquè d'habitatge se n'ha fet, de compra de sòl se n'ha fet en aquests últims anys, important, i s'ha construït habitatge protegit. Però aquest habitatge ha anat a parar al sector. Més tard o més d'hora ha anat a parar al mercat privat. Aquest habitatge ha anat a parar al mercat privat. Si això no hagués estat així, si allò que es va adquirir de forma pública hagués estat públic fins a l'eternitat, si hagués prioritzat l'habitatge de lloguer des del principi, ben segur que avui el parc d'habitatge seria molt més elevat del que tenim. I aquí tots tenim una quota de responsabilitat important. Els ajuntaments durant tots aquests anys, la Generalitat i l'Estat. I per tant, en aquest sentit, que la situació sigui la que és, doncs crec que és responsabilitat compartida de molts de nosaltres. Compartir també aquest diagnòstic em sembla que és important per iniciar el camí cap al consens d'un nou Pla Nacional d'Habitatge. Moltes gràcies. Gràcies, diputat.